España! ¡Que somos España, tiendo! Claro que se hace que me ha venido una grúa a buscar porque es que se me ha escalfat el motor. Porque quin cotxe és? Pues és un cotxe, un cotxe, no? Que on estic? On estic jo ara? On... Ara anem a senyalitzar. No fos cas. És que teniu paraigües vosaltres. Vosaltres teniu paraigües, però mira, mira aquests paraigües, eh? És que plou molt amunt. Com plou tan amunt, pues, has d'anar amb un paraigües, pues, d'aquests. Tu van amunt, saps? Pots anar tot arreu, perquè ja pot ploure ja, si vol, però jo, mira, mira jo. I tu, és que no en surt de l'una, que ja em poso amb una altra. Oh, quin problema aquesta vida. I ara quina nova? I ara com arribo jo?